En un món de canvi, el coneixement, la interconnexió, la flexibilitat i la innovació són la clau per avançar. Neix DIBI, la xarxa de diagnòstic biomèdic i per la imatge, una xarxa pública de serveis diagnòstics integrats que s'adreça a hospitals i centres de salut. Impulsem la creació d'unitats d'excel·lència on convergeixen les 3 àrees diagnòstiques, les analítiques clíniques, l'anatomia patològica i el diagnòstic per la imatge. DIBI està formada per més d'una desena d'hospitals i centres de salut que comparteixen necessitats i ofereixen resposta als seus professionals i usuaris. Sumem per tenir accés a serveis d'alta especialització. Apostem per incorporar les últimes tecnologies. Aportem valor a través de la interpretació i la integració de la informació diagnòstica amb el suport de la intel·ligència artificial, el Deep Learning i el Big Data. Sumem per oferir serveis integrats de diagnòstic biomèdic. Avancem en la predicció i en la medicina personalitzada. Treballem en equip des de la proximitat, la innovació, l'efectivitat, l'adequació i el dinamisme. DIBI neix per oferir una resposta de referència a la xarxa sanitària. DIBI. Sumem per donar més valor al diagnòstic.